I amb aquestes ha d'intentar formar una paraula. Quan la té, es tracta de buscar-ne un lloc. Ara el sol brilla, no hi ha molts dies que també pot ploure. Sóc aquí si tu... Bon dia. Això val? Això val? Sí o no? Ui. No tinc per tu. Molt bé. Bueno, expliqueu el que heu fet. Hem fet la paraula aquí al tauler Fustera. Fustera, molt bé. I com estava avall, doncs que l'hem apuntat. Quants punts heu fet? 84. Molt bé, molt maco. Pogués canviar el món, si et prometo el meu cor. Ara heu posat una paraula que no era vàlida. Què heu de fer? Acceptar-ho i consultar amb la parella. Bé, molt bé, Ariadna. Vinga, anem a viure ara. Heu fet aquí una paret amb la E i la H impressionant, de 50 punts. No tinc per tu un jardí tot ple de roses. Ara el sol brilla, però hi ha molts dies que també pot ploure. No sé com dir-t'ho, no tinc per tu un jardí tot ple de roses. Puc cantar-te cançons que et facin somiar. Pel castil